Primer exercici de connexió entre nosaltres, concentració. Hem d'aconseguir canviar el nostre lloc per una altra persona, és a dir, intercanviar-lo, només amb la mirada, que quedem una mica lluny i costarà. No ens podem fer cap senyal, ni verbal, ni física, més que mirar-nos i entendre que nosaltres serem les persones que intercanviarem el lloc. Però és un repte de grup, perquè sempre ha d'haver-hi dues persones intercanviant el lloc i mai més de dos. Hem d'aconseguir un efecte continu, com fèiem amb la picada de mà, però de moviments. Comencem, per exemple, tu i jo. Ara això que estic fent és el que no s'ha de fer, però ens hem posat d'acord i canviem, no? O sigui, no s'hi val fer així. Llavors, ens mirem, decidim que passem i passem al ritme que vulguem, d'acord? I intercanviem el lloc. Quan nosaltres hem arribat a lloc, surt una altra parella i intercanvia el seu lloc. El ritme pot ser el que vulgueu. Què pot passar? Que algú surti quan algú altre també surt. Llavors heu de decidir si us feu forts amb la vostra decisió o cediu el pas. Però és un repte col·lectiu, no individual. Ho podem aconseguir si estem molt concentrats i si ens escoltem molt. S'entén les consignes? S'entenen? Sí? 3, 2, concentració, 1, quan vulgueu. Tothom un pas endintre per veure'ns millor. Apropem-nos una mica. Sí? 3. Concentració, 2, 1, quan vulgueu. Això serveix també perquè quan un decideix sortir i l'altre no l'ha entès bé, és molt important no deixar ningú mai a l'estacada. Si entenem que l'altre ha sortit per nosaltres, hem de sortir. I si veiem altres que estan sortint, podem decidir deixar-los o tornar enrere. Llavors és un exercici de comunicació bastant bo. Mireu, l'exercici és molt senzill. Ens posem tots aquí? Sí. Mireu, és molt senzill. És una activitat que nosaltres diem de banda a banda, i nosaltres simplement el que farem és caminar d'aquesta banda a aquella d'allà. Però anirem donant alguna consigna, per tant no passarem mai de la mateixa manera. És molt senzill, és molt senzill. Després ho fareu vosaltres amb altres consignes, d'acord? De tant en tant partirem per poder respectar les distàncies entre nosaltres. Molt bé. Laura, estàs preparada? Preparadíssima. Començo jo? Sí. Heu de passar d'aquesta banda a l'altra fent el mínim soroll possible. Go! Bravo. Ara heu de passar aquesta banda fent el màxim soroll possible. Ja! Go! Més!
Molt bé, Perfecte. bravo, go! Mireu, ara hem de passar de banda a banda com si el terra cremés una mica. Go! Ara de passar aquesta banda, imagineu-vos que sou nens que els encanta trepitjar bassals, no tots, però uns quants, trepitjant bassals d'aquells que portes botes, et desfasses, saltes de bassal en bassal, aigua a tope, ja, som-hi. Ara he de passar de banda a banda com si comencés a ploure. Go! Ara heu de travessar aquest costat com si travesséssiu un desert. Hi ha molta calor, molta sorra, molta dificultat. Molt bé. Molt bé, sense pressa, no tingueu pressa per arribar. Sou molt bones, farem coses molt xules avui. Passareu de banda a banda orgulloses de vosaltres mateixes. Go! No només esteu orgulloses de vosaltres mateixes, sinó que teniu un punt de divans avui que esteu al Teatre Nacional. Xuleria? I no sé, clar... Xuleria? Vacileo? Exacte, no? Una mica que... Pobra gent, no? Vull dir, menys tenint una mica el personal, que això fugi, que l'ego estigui allà pels aires. Altivez? 3, 2, 1, go! Però exagerat, Vull dir, és el Nacional, No és un teatre de barri, no. Us han contractat al Nacional, és que sou l'hòstia. Molt bé. Bravo. Sou models de passarel·la. 3, 2, 1, go! Hi ha un anunci de bomba, ràpid! De bomba, bomba, una bomba! 3, 2, 1, passareu de banda a banda amb una mica de por. Go! Sou rastrejadors de Covid. Ja, creueu. Go! Rastrejadors de Covid. De Covid. No sabem com es fa això, ho inventeu vosaltres. 3, Imaginació al poder. 2, 1, go! Les distàncies, sobretot. Distància. Ei. Desinfectant, desinfectant. I tu a casa teva. Passareu de banda a banda malfiant de vosaltres, malfiant uns dels altres. 3, 2, 1, go! I l'última,
creuareu a l'altre costat, després de venir d'un botellón que us heu pogut permetre després de mesos de no veure ningú. Però intenteu dissimular, aneu beguts fins a les tranques, però aneu dissimulant com podeu, d'acord? Ja, Go! 1, 2, 3... Cadascú té el seu tempo per arribar a casa, eh? Un aplaudiment pels vostres companys. Un aplaudiment, gràcies! Mireu, transitarem per aquest espai, intentem anar des d'aquesta línia fins a aquella d'allà, aquest serà el nostre terreny de joc, transitarem, caminarem a la velocitat que vulguem per aquest espai, intentant que no quedin espais en blanc, vaja, en negre. Val? Això és com, us heu d'imaginar, un plat amb un únic punt de recolzament. Si tots anem cap a una banda, el plat caurà. Per tant, hem d'ocupar tot aquest espai transitant en moviment tota l'estona. I mantenint la distància de seguretat, o sigui que... Sí. D'aquesta Más difícil línia, todavía. vosaltres estaríeu fora ara, d'aquesta línia, aquesta línia d'aquí. Ho provem? Go! Quan vaig a un lloc tinc clar la direcció, amb la mirada, vaig. No m'estic ningú moment parat, sempre en moviment. Intento caminar d'una manera més neutra, no vaig passejant pel mercat ni res, sinó sense que el cos expressi massa, més neutre, Busqueu un no moviment creuem els continu. braços, exacte, la mirada oberta. Millor d'entrada no accelerar ni reduir el ritme, agafeu el ritme que vulgueu. Una mirada perifèrica que puc veure tot l'espai, tots els companys, però jo vaig cap a la meva direcció, sense perdre de vista la presència de tot el grup. I les distàncies una mica més entre nosaltres. Molt bé, aquest serà el ritme número 3. No pareu, seguiu, seguiu. Serà el número 3. Si nosaltres diem número 4, accelerarem una mica. 4. Sense perdre la presència, exacte. Si nosaltres diem 5, accelerarem una mica el pas. 5. Ep, que es descompensa, eh? I si diem 6, anireu al màxim de les vostres possibilitats sense caure i sense fer-vos mal entre vosaltres. 6! Tres. Vale, stop! Vale, observeu l'espai, ara no modifiqueu. Aquí tenim una avinguda, aquí tenim una plaça, aquí també estaria descompensat. És per prendre consciència que quan fem stop ha d'intentar estar tot ocupat, sí? És un treball espaial, som-hi. 2. 1. 6. 1. 3.
1. Zero. Val.